L'Ajuntament ha tancat de manera preventiva els nous espais de lliure circulació de gossos que hi ha a Terrassa. Ho ha fet després que l'espai que hi ha a l'Avinguda Béjar s'hi hagi trobat una nota anònima en la qual s'assegurava que s'hi havia ruixat un verí, sulfat d'estricnina. De seguida, les xarxes socials se n'han fet ressò i han avisat els propietaris que, de totes maneres, s'han trobat les portes dels Pipicant tancades i precintades per la policia. Es tracta d'una mesura preventiva i de seguretat que s'ha aplicat no només a aquest espai, sinó als altres 8 de la ciutat. La policia municipal està investigant el cas i tècnics de medi ambient estan inspeccionant les àrees per a gossos sense que fins ara hi hagin trobat cap verí. Paral·lelament, l'Ajuntament també ha informat els veterinaris sobre aquesta substància, el sulfat d'estricnina, perquè se sàpiga com actuar en cas d'enverinament. Fins ara, tampoc s'ha confirmat cap gos afectat. És previst que dimarts les àrees de lliure circulació de gossos segueixin tancades. La nota acaba amenaçant que repetirà l'acció diverses vegades durant l'any.